Bé, per la cambra és un orgull i més quan sabem l'èxit que té. Avui us hem reflectit les dades, sobretot la part virtual, en 3/4 d'hora ja portàvem més de 150 persones connectades, més de 250 entrevistes sol·licitades, bé, hi ha més de 700 inscrits, vull dir, realment són unes xifres que ens omplen d'orgull i que volem seguir fent i potenciant. Jo crec que connectar empresa amb gent que cerca feina sempre és positiu. Aquesta vegada també es fa el format online, que crec que encara facilita més aquesta possibilitat de cercar feina nova o una feina millor, o fins i tot formació, perquè també hi ha centres formatius, els instituts de Blanes, de Malgrat. Vull dir, sí, jo crec que és una oportunitat magnífica i també per situar Blanes com un punt de referència al nivell de cerca de treball, com el cas de Girona. Hem decidit venir per conèixer en persona la gent que es pugui interessar, explicar una mica millor l'empresa i conèixer una mica l'experiència de cadascú. Home, esperem que vagi bé. Hi ha bastanta gent que s'ha interessat a la fira virtual i esperem que es passin per aquí i es podem conèixer cara a cara. Jo crec que anirà molt bé. De fet, ja m'he connectat i he vist que hi havia bastantes autocandidatures i molts el que fan és que venen i et diuen ja m'he apuntat, el vols mirar primer, tens algun dubte? I així també fas que la gent que no pugui venir o no li vagi bé doncs es pugui apuntar. No, de moment jo crec que ens anirà molt bé el dia. Hi he fet un parell d'entrevistes, algunes d'elles interessades en cuina, per exemple, que ara és un perfil que necessitem bastant. També ha vingut un noi interessat en la posició de mecànic, el qual també és molt interessant perquè són perfils que actualment hi ha més escassetat, la gent no es forma tant en aquests sectors i sempre va bé conèixer persones interessades. La veritat és que ens va molt bé perquè ens permet conèixer molta gent en un espai molt breu, encara que són microentrevistes, com dic, però ens permet conèixer candidats que després ja podem fer una entrevista molt més presencial i tranquil·la. Necessito treballar i m'he apuntat a la fira. També estic en una edat a la qual ho tinc més difícil i llavors penso que mai se'm tancarà portes per tota l'experiència que tinc. Más que todo porque estoy inscrito en el tema del SOC y estoy interesado en el tema del trabajo, estoy interesado en conseguir algo para poder motivarme a hacer más cosas, ¿no? Para aprender un poquito más. Es la primera vez por mí que me encuentro en esta situación, que veo empresas y tal, y estoy muy a gusto, la verdad, a ver si salimos con algo. Hem vingut a la fira perquè estem apuntats aquí a la promoció econòmica de Blanes i llavors ens han dit que feien això de la fira, ens hem interessat, ho hem mirat per l'ordinador i ens hem apuntat a diverses coses.